La Junta de l'Associació de Veïns de Santa Eulàlia demana suport i relleu als seus conveïns, després d'estar anys al capdavant de l'entitat. Es troben sols i amb el pas dels anys s'han fet grans i demanen més suport a la resta de veïns. A la darrera assemblea general hi va assistir només un 1,08% dels veïns apuntats a l'entitat. Rafael Febrero, president de l'Associació de Veïns del barri de Santa Eulàlia de Berga. I resulta que de 650 socis van vindre 60. O sigui, una mica decebuts, però és el que n'hi ha. I l'únic que demanem és que a veure si avui podem sortir, o demà, quan surti per la televisió, lo veuen socis, i a veure si és possible que algú busque fer una ajudita a nosaltres, tant a l'Associació de Veïns, a la Junta, com a l'Associació d'Enterraments, que ja tenim aquí a l'Isabel, que la que ho porta, i és una necessitat que tenim, perquè si no tindrem de plegar. I si pleguem, doncs aleshores adeu tot, i no volem. De moment aguantarem, però necessitem ajuda i és el que venim aquí a demanar. Ajuda per portar-lo una mica millor i gent jove, nova, com li deia, i no com nosaltres, que ja portem uns anys i se ens ha assecat les idees. Aquesta situació és especialment greu en la vocalia de Solidaritat. Aquesta secció de l'Associació de Veïns gestiona la derrama que fan tots els afiliats per repartir les despeses funeràries en cas de mort, fet que abarateix el cost i garanteix un sepeli digne, finançat de manera sindicada per tots els socis. Al capdavant hi ha molt poca gent i el volum de feina és molt gran, per això busquen persones de suport. Maria Isabel Bueno Vidal, membre de la secció d'enterraments. Necessitaríem gent que estigui jubilada, que no tinguin una obligació per poder compartir entre uns quants. No necessitem que una persona vingui i estigui tot el dia com ara estem nosaltres, però almenys poder compartir, de dir, oi, te puc comptar amb aquesta persona, de dir, el dia que jo no hi soc, pot venir aquí a atendre la gent, si algú ve a preguntar, o si algú ve a inscriure's, o si algú ve a fer qualsevol consulta, no? I, clar, hauríem de tenir més gent per poder donar més bon servei a tothom. Paral·lelament, també ha baixat el nombre d'afiliats a la mateixa secció, fet que fa augmentar el cost del servei funerari. A 31 de desembre de l'any 2022 hi havia afiliades 1.421 persones, mentre l'any passat va tancar 1.388 afiliats. Per captar més socis, l'entitat ha aconseguit permís perquè tothom del Berguedà pugui apuntar-s'hi i participar d'aquesta singular proposta col·lectiva. Per això hem fet una crida a tothom per l'assemblea de la secció el proper dia 18 de febrer. Pot ser gent de tota la comarca, perquè ens van donar un permís perquè es pugui apuntar gent de la comarca també. El dia 18 de febrer fem l'assemblea general. Nosaltres vam fer una petita reunió que fem els que estem a dintre, però esclar, és el que diem. Tots s'han anat, eren 8 o 10 persones i uns s'han anat donat de baixa per edat, els altres per malaltia, els altres perquè ja no estan d'humor per venir i entre tots, pues, clar, són moltes baixes les que hi ha. I necessitaríem pues, gent nova que vingués a ajudar i a saber com funciona, perquè si no saben com funciona, no. Llavors els cèntims són de tots. De tots els que estan inscrits a la vocalia, doncs el millor és que molta gent sàpiga com funciona i puguem controlar-ho entre tots. Per contactar amb la secció d'enterraments de l'Associació de Veïns de Santa Eulàlia es pot trucar al telèfon 93 821 03 40 o anar al local davant del forn de pa del barri dilluns i divendres al matí de les 10 a les 12 i dimecres i divendres de 4 a 6 de la tarda. A banda d'aquesta crida a la participació, la Junta de l'Associació de Veïns va recollir a l'última assemblea una llista de problemes urbanístics i socials perquè es fes arribar després a l'Ajuntament i a la Fundació. Li hem fet un escrit a l'Ajuntament amb les coses que s'han escrit allà al barri, de les aceres, de els parques, de l'hotel d'entitats que està al poble, una gotera que no vegis, de la vigilància, de la neteja, o sigui que són coses que se necessiten dia a dia i que diem que estan mirant a veure què. De moment això, després de tenir lo de la fundació, que és com si fos una gestoria que porta diversos blocs, pues van haver unes quantes queixes i bueno, van tornar a apuntar les que hi eren i ara se les donarem a los de la fundació a veure què podem fer o el que no volen fer.